L'objectiu del Maritime Hub és promoure un espai de networking, un espai de col·laboració i un espai en el que puguin néixer i créixer idees, col·laboracions, contactes. Sota aquest punt de vista ha estat un èxit absolut. Aquesta edició, la quarta edició del Maritime Hub, principalment ens hem fonamentat a nivell tècnic en tres verticals. La vertical de governança, basades en dades sobretot, dades científiques, dades extretes del medi. Per una altra banda, les Nature-Based Solutions, les solucions basades en la natura, restauració, regeneració, adaptació. I per una altra part, la part de tecnologies, en definitiva, robòtica, energies, totes les disciplines que tenen a veure amb la part tecnològica.